Ei, què tal? Salut i benvinguts una setmana més al Bon Cop de Rock. Avui coneixerem una de les bandes amb el nom més suggerent de totes les que es fan i es desfan arreu de la nostra comarca. Estem parlant de la banda del sud d'Osona, Ninot Salat, que a més resulta que estan d'actualitat perquè aquest cap de setmana, concretament dissabte, seran a l'escenari del Rock and Roots 66 dels Hostalets de Balenyà. Per conèixer tots els detalls de la banda, de la seva vida i miracles i, evidentment, del concert d'aquest dissabte, doncs ja ens acompanyen i els tenim aquí al costat. Ninot Salat, bona nit. Hola, bona nit. Hola. Ens explicareu això que dèiem, eh? Com anirà el bolo, la vostra vida i miracles, la vostra història i trajectòria durant el programa d'avui, sí? Sí, i tant. Perfecte. Sí. Doncs va, gent que ens veu des de casa, si voleu conèixer qui s'amaga darrere de Ninot Salat, no deixeu pas d'aguitar-nos durant la propera hora. Arrenquem. Doncs vinga, Ninot Salat, comencem pel que a mi em sorprèn més. Ninot Salat. D'on ve això? Es podria dir que... D'on ve aquest nom? Bueno, sembla una mica poètic, però sí. Tot ve arrel d'una amiga meva, que té una amiga a Facebook, que es diu Nina Ensucrada. Vas dir, doncs jo seré el cantó obscur, no? Seré el Ninot Salat. Però també perquè té una connotació sexual, saps? Ninot Salat és la cigala, per dir-ho d'alguna manera. El Ninot Salat. Sí, exacte. Vaja, i veig que t'agrada la Nina Ensucrada sí. I el Ninot Salat, una mica tot. Sí. I em sembla que el projecte, a més, va començar com una banda, diguem-ne, de cançó d'autor, on tu, Dani, eres sí. Això, el Ninot Salat, diguem-ne, no? Jo tenia 25 anys d'aquella època i, no sé, feia cantautor, coses així, però el que feia més era performance. O sigui, jo feia directes, per exemple, vestit, jo què sé, amb una bata de guatiner, sense samarreta, escrivia poesies pornogràfiques, les deia a la gent. Era una mica perquè la gent rigués i aquestes coses. Era destrossar-te en públic, m'era igual que se'ns riguessin en aquell moment. I tot era molt improvisat. I després feia una cançó, la parava a la meitat, deia una mica de poesia, no sé. No, mai sabies què passaria. Una mica això. Però en aquella època ja eres Ninot Salat. Sí, sí, sí. Això ara, els directes, no. S'ha perdut. No. Està més controlat ara, sí. Més domesticat. Ara és més convencional, podem dir-ho d'alguna manera. Sí. I quan decideixes dir, va, munto una banda i m'hi poso, entre cometes, més seriosament, si més no, musicalment parlant? Doncs va ser a partir dels 30, més o menys. Sí, vaig estar 5 anys fent així bolos d'aquesta manera, més convencional, i després va ser conèixer el Toni, un dia que estava... On era? L'Hermètic? Sí. No? Es poden dir, no, noms de sales? I tant, no es pot dir tot, només saltaria. Hosti, un dia anaves bé. Explica-li, explica-li tu. Sí, bueno... El Toni, que és baixista, per cert. Sí. Me'l va presentar el meu germà, i bueno, soc el Toni, i em va dir... vull fer una banda, i m'ha entrat que és baixista. Vol tocar amb mi? Dic, vale, i fa... Què vol dir? Necessito ajuda. Va trellar. Compte, no al meu costat. Carai, a quina hora era això? Devia ser tardot, ja. Les 3 o les 4 de la nit. És quan es fan a vegades els projectes més interessants, però també a vegades els estats estan una mica més perjudicats. Sí, però vam començar a sentir. Carai, home, veig que el primer contacte va ser curiós, però fructífer, perquè encara dura, no? Sí, i tant. Bueno, vam tindre... En aquella època era Ninot Salat, però tenim un cantant. Per tant, no cantaves tu, no, època. Jo era el guitarra compositor i poca cosa més. I el que va passar amb aquest noi, doncs, va ser que... no ens enteníem... Teníem diferents religions, filosofies, no sé com dir-ho, i al final van partir peres amb aquest home. Era un bon poeta, feia molt bé, sí. Tenia una veu així, rotllo Sabina, però, bueno, com que va plegar, doncs vas dir, va, m'aventuro l'altre cop a cantar. Mai he estat un bon cantant, és a dir, la veritat. Ara vaig millorant de mica en mica, però, bueno, això no és el més important. El missatge és el que sí. Importa, eh? Home, l'esperit de Ninot Salat sou una mica punks, vull dir que li fiqueu sí. Bastant pel dret. Sí, no feu cante melòdico, perquè ens entenguem. No, també tenim rumba, eh? Vull dir que... És que fem de tot, bueno, sí, barregem pop-rock sí. Amb jazz, pop-rock amb rumba, pop-rock amb tot. Metal, punk, qualsevol cosa. Sense manies. Sí. Molt bé, estàvem, per això, en la construcció del Ninot Salat actual, eh? Sabem que vas començar tu, que després va entrar el Toni, vau fitxar baixista, que va passar un cantant, el tema bateria, què tal, com va anar el fitxatge? Bateria, vam tindre el meu exsogre, passa que ja era molt gran, ja tenia 66 anys, es va haver de prejubilar. Carai, ostres, el vau buscar sí. Granadot, però vaja, alegria. I després el seu fill, el Sergi, amb 17 anys, passa que el rotllo va canviar perquè era més metal, era més dur, no?, quan tocava. Que cada bateria imposa el seu, impregna el seu estil. I el seu fill, doncs, era més metàl·lic, més dur, tempos molt més ràpids. Passa que, bueno, es va acabar, vam fer una petita pausa i ara hem tornat amb un bateria nou, que és de la Garriga, que no hi és, que és el Gerard.
Records, Gerard. Sí, i després el Ferran, que és una altra guitarra, i això dona bastanta més contundència. Mentre jo faig unes coses amb la guitarra més acústiques, uns acords estranys, com si digués, o puntejos, ell fa més la part de distorsió i això. Conclusió, ara Ninot Salat és un quartet, eh? Sí. I aquesta és una formació ja per dir, això ja no ho toquem i aquí ens sentim molt còmodes, potser seria, vaja, la formació definitiva, sí. I el nom ens agrada més que el que teníem abans, també t'ho s'ha de dir. El que teníeu abans, quin nom teníeu abans? Mercenarios de Cristo. Ara, pla. Home, Ninot Salat és bastant més genuí, eh? Sí, el problema és que tu anaves a Mercenarios de Cristo a tocar algunes sales pensant, aquests deuen ser, no sé, com uns skins ultracatòlics, feixistes o alguna cosa així. No era així, no era per res. Era per provocar el nom. Saps què vull dir? Com que tothom digues, ostres, a veure què passa, no? Era... Bueno, potser alguna església evangèlica d'aquestes us hagués llogat amb aquella alegria, eh? Sí. I com és que us vau batejar amb aquest nom Mercenarios de Cristo, quan va ser bueno, això? Bueno, el poeta, el cantant, li agradaven aquestes coses també i jo vaig dir, bueno, va, endavant. Però vau repescar el nom de Ninot Salat, sí, eh? Sí, sí, perquè el Ninot Salat és un bon nom, crec jo. És molt sonor, és molt... té alguna cosa, no sé, crec que val la pena aprofitar-lo. Perfecte, doncs va, el nom que duri i el més imminent, per qui vulgui saber què s'amaga darrere Ninot Salat, és escoltant-los a veure en directe. Aquest dissabte, a partir de mitjanit, sereu al Rock and Roll 66 dels Hostalets de Balenyà, eh? Què hi veurà la gent que s'hi atansi? Quin tipus de directe feu? Quin tipus de cançons sonen? Deixeu anar alguna versió? Patapumba, com és un directe de Ninot Salat? Depèn bastant del públic, també. Normalment sempre ens demanen quasi el tema que tenim més, el tema de moral. La gent pensa que ja el rock and roll tots són músics. O sigui, anem a veure els músics i els músics ens venen a veure uns altres. No és el primer cop que és una endogàmia musical, o sigui, allà estem bàsicament músics, però també ve públic, a veure, també ve públic que no són músics. Sí, sí, sí. I, no sé, jo crec que el concert l'hem planificat al setlist, que a vegades no t'hi fixes, dir, va, anem a fer un setlist que tingui una mica de coherència, perquè veiem com evoluciona el concert, i crec que és bastant increixendo, o sigui, comença a poc i va pujant, i després a la meitat del concert, més o menys, bueno, ho explico, encara que no hi haurà sorpresa, però bueno, és igual. No, ja la pots dir, ja. Sí, a la meitat serà una cançó acústica, vale, que està dedicada a tota la gent que malauradament pateix càncer o coneix algú que té aquesta terrible malaltia i que li vas dedicar a la meva mare, el dia de la seva mort, a l'església, vas tocar això. I després doncs ja comença tota la part més dura del concert, ja que és més distorsió, més punk i tot això. O sigui, hi ha com el cel, saps? Com Dante, saps? O sigui, el cel... I l'infern. Sí, l'infern i el limbo a la meitat, doncs seria això una mica. I després vindrà el Joan a veure'ns, que és el nostre ex-bateria, potser fem alguna cançó amb ell, al final, depèn, ja ho veurem. Vaja, veig que serà... Ho teniu ja controladíssim i que serà bonic, eh? No, fins i tot el meu fill també segurament que voldrà tocar alguna cosa, també. Sí, al final del concert, això, antics bateries els deixarem tocar un parell de temes i pot estar bé. Molt bé. Fantàstic, ja veig que els vostres directes, a més, són familiars, també. Sí, eh? Sí, eh? Bueno, bé, els meus fills són músics, tenen el grup Burning Paradise, que ara s'han canviat el nom. Sí, com ara es diuen ara? Kalesi. Molt bé. I estan a punt de gravar un disc ara. Molt bé. Tornem als Ninot Salat. Sabem que aquest dissabte sereu als Hostalets de Balenyà i aquesta primavera i estiu, què tal? Us veurem a algun altre lloc o com dirà això? El 5 de maig tocarem aquí a Vic. Donant suport a Carnes a Lluita per tot el tema que hi ha hagut de les injustícies laborals. Ens han convidat allà a tocar, i anirem. I després, al juny, tocarem a Cardedeu, a una festa contra el càncer. I a partir d'aquí, depèn de com s'ocorri el nostre mànager, doncs, bueno, tindrem més bolos o menys. Ara hi haurà moviments o no, depèn del que passi aquest dissabte, perquè és un dia important per nosaltres. Si ens vindrà a veure una persona, si li agrada, doncs, gravarem un disc ben parit. I si no, doncs res, continuarem... No, estem preparats, eh? Estem preparats. Sí. Si li agrada, gravarem un disc ben parit. Això vol dir que hi haurà un ullador al concert d'aquest dissabte per controlar, aviam, de quin peu calceu i que si li feu el pes us enregistra un disc. Jo pensava que això només passava a les pel·lis americanes, i aquest rotllo, però aquí passa, a Osona, no? I tenim aquesta oportunitat. Bé, també s'ha de dir, perquè gràcies a un amic meu, que li he parlat molt bé durant 3 mesos, està menjant la olla, i dic que feien cançons que eren interessants, que valien la pena, amb diferents estils, i al final ha dit, bueno, va, anem a veure'ls, a veure què fan aquests els Ninot Salat. Quina pressió, no? I si no, d'allò, bufetada a la cara i no me'n tornis a parlar més d'aquesta gent, no? Ostres, això fa que el bolo l'agafeu una mica més pressionats, diguem-ne. Una miqueta, sí. I no m'agrada perquè porto molt de temps que estic tocant sempre molt lliure, sense pressions, sempre passant-m'ho bé,
i em torno a sentir com si tingués 15 anys fent el primer bolo una altra vegada i no em mola, saps, aquesta sensació? I clar, no la vull controlar a base de birres, no? Perquè és el que fas quan tens així, perquè després no sortirà bé. Mm-hmm. O sigui, hem de vigilar a veure què fem. Ara ho parlàvem, quan venien cap aquí ho hem parlat. Jo, bitxís, abans de tocar. Sí, millor, perquè tu no ets el dels bitxís, precisament. Bé, ens ha quedat clar que tal com us vau conèixer no era precisament bevent fantes, eh? No. Però vaja, escolta, també és una bona idea per aquest dissabte. Sí, sí, sí. I en cas hipotètic que li feu el pes a l'ullador aquest, que no sabem qui és, això vol dir que abans d'acabar l'any hi haurà un disc de ninot salat fet i dret? Sí, després falta que l'estudi surti bé també, no? Que tots estiguem amb la claqueta, que fem bé la feina, perquè suposo que quan entres una mica amb el rotllo professional tens que anar amb les coses molt ben preparades. No és com gravar amb un estudi d'un amic teu que... No sé, pressió doble també, i per suposo que després quan es grava un bon disc ja és una altra història, no? Perquè sempre hem estat gravant, no sé, a l'estudi d'un amic, i ha sortit com ha sortit, no? Cada cançó amb el seu estil. Diguem que heu anat en plan maquetes, sí, que és el que estem escoltant de fons, per cert, durant tot el programa, i ara la idea seria anar a fer un disc ja seriós, amb cara i ulls, no? I això el que dèiem, si tot va bé, abans d'acabar l'any ho podríem veure, suposo que les cançons ja les teniu. Sí, no, cançons no és el problema, perquè cançons en tenim potser 50, no exagero. Mare meva. El que falta és gravar-les. Clar, sempre hem gravat quan hem pogut alguna cosa. També va haver-hi el dilema, i ara hem tornat, o sigui, Ninot Salat hi ha hagut diverses pauses i això, que no volia ser cantant, jo. No m'agradava cantar, saps? Bueno, sí, però no, saps? Jo sempre portar el pes del grup i fer ser el frontman, doncs jo sempre estar a la guitarra m'agrada més, no? Però ara tinc 34 anys i no sé, he sentat el cap i crec que ara... T'has centrat. Sí, ara tinc ganes de treballar i creure una mica en el que estem fent, perquè a vegades l'autoestima és molt important, a vegades no en tens com a músic. Clar, és que si vas un bolo i veus que el públic reacciona, aquell dia ets molt feliç. Vas a un públic que la gent està mamant i suda de tu i dius, hòstia, val la pena que continuï, no? És una mica això. Però, bueno, hem de ser professionals i el públic, si paga l'entrada, té dret a tirar-te un tomàquet si fa falta o jo què sé, o no aplaudir-te. Que no serà el cas d'aquest dissabte, home, que la gent vindrà a gaudir i a disfrutar, no? Jo portaré la bossa de la compra, per si de cas. Per gravar un disco. Portaré la bossa de la compra, per si de cas. Mentre no tiri nous... Porta un escut d'aquests. Home, no us ha pas passat mai que us tiri nous. Només faltaria. Jo me'n recordo un concert al Raval, amb Ninot Salat quan he format acústic, un nen que anava dient «Qué malo que eres!» tot el rato. I era perquè, després m'ho van explicar, perquè hi havia un nen que feia soroll i estava robant la cartera uns nens que hi havia allà. M'ho van explicar. Van ufa. Clar, i vaig pensar «Ah, vale, en veritat sóc mal o no?» M'he quedat amb el dubte, sóc mal o no? No, anava per tu, això. Ara que parles d'uns quants concerts, que, per exemple, aquest del Raval, veurem quatre imatges de concerts vostres, perquè, vaja, en porteu uns quants ja a les espatlles, en diferents formats. Ara veurem unes quantes fotografies, eh? Aquesta és una mica la formació quan era un trio, sí, diguem-ne. Això és el Pasternak. Això és el Pasternak, que heu participat alguna vegada al concurs Cactus, que organitza el Pasternak, eh? Què tal això de tocar en concursos? Bueno, tocar en una sala mola sempre, com Pasternak. És mola. Vull dir, sigui com sigui, tocar en una sala com Pasternak és bo. Sí, però no, tampoc anàvem a concursar. No, nosaltres anàvem a tocar un dia. Anàvem a tocar. Sí. I això és el logo de Ninot Salat? Això, bueno, això era una amiga, la manager que tenia a Barcelona pintava i feia aquestes coses tan boniques. I les he fet servir per les cançons de YouTube, per ficar un fons. Correcte. I ja que parlàvem de bolos, aviam, de tots els que heu fet, no sé si els teniu comptabilitzats més o menys, entre el format iniciàtic i els que porteu ara, però unes quantes dotzenes, potser sí, no? No, més. Des del principi de Ninot Salat, sí, jo 100 segur. Crec jo, des del principi, eh? Clar, són quasi 10 anys, més o menys a 20 bolos per any. I va, si ens posem un pèl nostàlgics, en recordes algun d'aquells inicis que fos especialment fantàstic? Algun bolo, vols dir? Sí, algun concert que diguis, hòstia, aquell dia va ser d'aquells que em van fer pujar l'autoestima que comentaves abans, eh? Doncs, bueno, el barri aquest, com es diu? De la Trinitat. El de la Trinitat. Nova. Aquest, el públic va estar molt entregat, li van agradar les cançons, van demanar més cançons, la canalla, ja les cantava, la canalla cantava, totes. La canalla cantava, va ser increïble. Sí, hi ha bolos d'aquests que sí que recordes perquè el públic pues, està molt amb tu. Però bueno, has de ser indiferent del que digui el públic. Jo crec que has de fer cas de tu mateix i tirar pel dret. Santi, en recordes algun? Toni, perdona. Toni, recordes algun bolo molt mític? Sí, jo, per mi el que més, el casal Francesc Macià de Centelles, que va ser també benèfic. Per la gent de Ruanda era, no? I, bueno, es va sortir molt bé, però no érem ni Ninot Salat llavors, érem Mercenario Tigris. Però sí que per mi em va marcar molt.
Molt bé. I ja que parlem de concerts, algun que fos un desastre total? Ja sé que a vegades val més no oblidar-los, aquests, eh? Bueno, una però com que abans parlaves d'això, que hi ha dies que dius, ostres, és que sí. M'acaso un nen a tu. Una Vic, però no va ser pel públic, sinó va ser perquè va ploure. I vam fer 3 o 4 cançons i es va acabar. Això és una putzada. Sí, però clar, aquí no se pot fer res. I després a l'Hermètic va vindre força gent, però el públic va passar bastant i quasi que no s'aplaudia entre cançó i cançó, i quan va fer 10 cançons van parar. Van dir, tu, la gent que begui, que dormi a la mona, ja no tinc més gas. Sí, però el pitjor va ser a l'Ametlla. Ostres, sí. Vaja, bolo de merda. Sí. Què va passar a l'Ametlla? Teníem la cambrera, el DJ que tocava, que actuava després de nosaltres. L'amic del DJ? L'amic i el teu pare, tu i jo. Sí. 4 persones. Ja està. Ja està. Sí. Però van fer el bolo igual, eh? Sí, van tocar igual. No, bo, ben no fet. Importa. Alegria. Home, segur que la cambrera va quedar contenta. I a la resta del personal també, clar que sí. Va, més coses que volem saber de Ninot Salat. Volem parlar una mica de les vostres cançons, perquè en teniu algunes amb títols curiosos. Títols, alguns, que denoten que les vostres cançons hi ha compromís, per exemple, Hipoteca. Molt actual, no?, per la nostra... Sí, vaja. Sí, malauradament. Segurament que sí. De què parla aquesta cançó, ja? Pues parla sobre això, sobre que la gent està lligada amb un contracte amb un banc i que no està lliure per poder ser, per fer el que li doni la gana, perquè té un compromís amb un banc i li costa molt sortir d'aquesta putada, no?, entre cometes. Ja ho diu, el tema ho diu. M'has fotut la vida en l'aire. És el gran problema. M'has fotut la vida en l'aire. M'has fotut la vida en l'aire per culpa d'una hipoteca, no? No paren de trucar, que et volen desnonar. O sigui, tot el rato estan aquests rotllos així. I què pots fer-hi? Bueno, gràcies tenim la PA, no?, que està fent una gran feina. I, no sé, bàsicament la PA s'ha d'aplaudir des d'aquí perquè, ostres, la feina que estan fent és molt bona. Altres cançons que teniu, amb lletres potser més desenfadades, a mi em fa gràcia la del pim-pam-pum, bocadillo de atún, sí. Que és tal qual, això és una mica la tornada també, eh? Però sí. No és un anunci de tonyina, sinó que de què parleu en aquesta cançó? Ostres, però és molt bona això de les tonyines. Doncs parlem sobre, jo què sé, que surts de festa, no pots parar, continues bevent, dorms una hora o dues pel terra on sigui, que passa i et desperten perquè algú obre la porta i et toca el cap. És autodidacta aquesta cançó? Sí. Sí, vaja. Bueno, dins de poc ja no ho serà, perquè dins de poc prendré aquella pastilla que és antialcohol i ja m'estic quitant de bastant. No sé com es diu, Austobar, no sé què. Sí, tu ets sabràs, Toni. Sí, bueno, una cosa que ja està, ara estaré net. Com que he de començar la carrera, potser professional, has de deixar de veure. Ens hem de centrar, eh? I hem de fer, a més no podem fer apologia de l'alcohol i menys al programa de televisió. Però la cançó que diu és, bàsicament, pim-pam-pum, bocadillo de atún, és bàsicament això. Sí, com a Barrio Sésamo, que vull dir una cosa molt senzilla. Sí, i la gent la canta. Sí, clar, la tornada aquesta queda, s'enganxa, això ho té, això ho té. I pel que fa a les cançons, mescleu lletres tant en català com en castellà, una mica això també és marca de la casa de sempre, sí. És que hi ha cançons que dona per cantar-les en castellà, altres en català. A vegades amb el castellà tens un extra de potència, no sé per què, deu ser algú fonètic, i es nota. I de totes més tenim Hipoteca, que és una cançó que és en català i té molta potència, també és punk. Però no sé, hi ha cançons que et venen per aquesta banda i altres que et venen per fer un català. Això... Perquè i Ninot Salat, qui s'encarrega una mica del tema musical? Ets tu, Dani, que portes les cançons... Sí, però el Toni també ha portat algunes lletres i això. Sempre estic obert a que altra gent també col·labori, també està bé. És que bueno, no només un crea, sinó que... El baix està marcat per mi, ho marco jo. Ha fet algunes cançons també i està molt bé. I això com funciona? Us trobeu al local i he portat això i entre tots ho cuineu tot, algú porta la batuta a tu, aquest tema va així i així, quin és el sistema de funcionament? De vegades improvisem i ho deixem registrat i bueno, a partir d'aquí comencem a millorar-ho, a intentar millorar-ho. Hi ha dies que portes algú de casa i altres dies que et fiques a tocar sobre un tema, sense enterar-te'n, o a vegades estàs a la feina cantant alguna cosa, i quan arribes a casa, pues, treus la guitarra d'allò que estàs cantant. També hi ha diverses maneres. Totes benvingudes siguin, no?, mentre portin un tema. Vaja, que no hi ha un sistema únic, sinó que sou una mica anàrquics i cada cançó plou d'una manera diferent. Digueu. Sí, no hi ha cap que tingui una... Bueno, jo penso que totes són diferents, totes. Sí. Pel que fa a gèneres, també ho heu dit abans, eh? També molt diferents, perquè us atreviu una mica amb tot, eh? És que el que no volem és que jo hi ha bandes que m'agraden moltíssim, moltíssim, però després escoltes un disco i tot el disco és igual, no? I el que volem és que cada cançó sigui diferent de l'altra, sense perdre l'essència, perquè tot el rato sigui Ninot Salat, però que cada cançó no tingui res a veure amb l'altra, que és tota la història.
parlant de cançons i de cançons diferents, n'heu fet una que, home, en teoria sí que és diferent, que és l'himne d'un club de futbol. Sí. Sí. Com per va anar això, aviam? Per encàrrec, sí. Va ser un encàrrec del Centelles, eh? Sí. I com va anar? El vicepresident em va dir, mira, que nosaltres no tenim himne, t'interessaria fer la cançó? Dic, ostres, doncs sí, no sé, és un repte fer una cançó per algú i escriure-la, això. Dic, ja tenia una línia de guitarra pensada, que podia anar bé. I després, doncs, la lletra, lo típic, que si som els millors, que si som de no sé quin any, que tot el rotllo aquest, no? Però van fer una frase que me la van fer borrar, que això em va emprenyar una mica, digues, perquè vam dir que feia va, apologia a la violència. Vas dir, si el futbol és violència total, bàsicament. Quan vas a un camp, jo només vaig allà a disbauxa i problemes. I home, la frase no deia... tot arreu, només saltaria. Sí. Què deia la frase? La frase deia, alguns es barallen i d'altres fan amics. I va dir, no, això no pots fer perquè fas apologia de la violència. I dic, ostres, ja està, ja estem tocant l'obra. Collons, i això va estar, sento mal dir-ho, mal pagada. Què vols, saps què vull dir? Però bueno, al final vam accedir i vam canviar la frase aquesta, que ara no me'n recordo la memòria com era. Perquè era canten, criden i animen la gent del meu equip. Alguns es barallen i d'altres fan amics. I vam canviar aquesta frase que ara no me'n recordo com és. Que aquest és el problema, que a vegades tinc mala memòria per les lletres. Per això fas les lletres molt com mantres, saps? Perquè si no, no me'n recordo. En directe l'himne dels Centelles no el toqueu, per això, eh? Sí. Aquest dissabte no sí, sonarà. Sí, ah, sí, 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 que el toquem, sí. Carai, fantàstic. Sí, perquè és una cançó que anima. El vam fer al camp de futbol de Centelles, però quan van fer la presentació dels equips, i em va agradar molt. Va, d'això es tracta. A més, jo he vist molt a prop del camp de futbol i cada cap de setmana ho escolto des de casa meu. Carai, per tant, et lleven amb l'himne dels Centelles tocat per tu, a més, això ha de ser fantàstic. Sí, sí, realment sí. Quina sort. Molt bé, algun altre himne, algun altre encàrrec? De moment no, eh? No, vas dir el del bàsquet. Dic, ja que tinc currículum i tinc el de futbol, faig el del bàsquet. Ah, no, és que ja no estic a la directiva. Dic, va, enrotlla't i et fas el del bàsquet, que ja tinc pensada una cosa. Em va dir que ja em diria alguna cosa i no em va dir res. Va, però... conclusió, de moment l'himne del bàsquet no ha caigut, eh? Però està per allà, està en somort. Molt bé, si us sembla, arribats a aquest punt, fem una petita mitja part. Sí. Sí. Més que res, perquè ho fem sempre, eh? Tampoc és res extraordinari. I el que farem per anar de mitja part és, bàsicament, veure un videoclip, com fem sempre, també, eh? I el veurem dels Every Night, una banda del Maresme, que resulta que aquest dissabte també seran en concert aquí a la comarca d'Osona, pràcticament a la mateixa hora que vosaltres, eh? Els Every Night actuaran a Sant Quirze de Besora, juntament amb els Sixtus, una banda de versions que vam tenir fa poc aquí al Bon Cop de Rock, això en el marc de la Diada Jove de Sant Quirze. Doncs res, veiem aquest vídeo dels Every Night, de la cançó Viurem Lliures, del seu darrer disc, que es titula Foc, i després seguim amb moltes més històries amb Ninot Salat, que no marxaran pas, eh? Ja els agafarem per aquí perquè no se'ns escapin. Va, fins ara. Viurem lliures mentre lluitem, som espurnes de foc roent.
Ei, què tal? Segona part del Bon Cop de Rock. Ja tornem a ser aquí, avui acompanyats dels membres de Ninot Salat, que els tenim aquí, de dos dels músics de Ninot Salat, que recordem-ho, seran aquest dissabte a partir de mitjanit al Rock and Roll 66 d'Hostalets de Balenyà. I ja ho dèiem, una nit amb molta competència, perquè també hi ha Diada Jove a Sant Quirze de Besora, amb els Every Night, que els veiem ara mateix. També hi ha els Bonobos, veïns vostres, sí, de Centelles, que comencen la gira al Pasternak, a més, també dissabte a la nit. I a més, també Roda de Ter, també fan la Diada Jove amb Gresca i Sixtus. Hòstia, quina nit més terrible, eh? Sí, sembla que els astres s'hagin alineat per això, per esborallar el personal, i us fa por la competència d'aquest tipus? No, perquè nosaltres vindrem un públic molt proper, que són amics, són familiars, músics que van allà molt. O sigui, crec que cadascú tindrà el seu públic, bàsicament. Nosaltres també, a veure, gent molt jove tampoc ens ve a veure. O sigui, gent de 20 anys, 25, no, tots tenen 30 en amunt i... Sí, els seus fills, són més joves, però ja està. Vindrà el teu fill, sí, clar, si ha de tocar una mica la bateria. Sí, la meva filla i els components del grup també. Aquests són... venen sempre. Sempre, si no coincidim, que ells toquin i nosaltres... Això ha de ser divertit i alhora curiós, que vinguin a veure els teus fills a un concert de rock nocturn, eh? Com es viu això? Fa gràcia? Bueno, sí, et fa ficar una mica nerviós. Sí? L'últim cop que vam tocar el Rock and Root, tenia la meva filla justament davant i la mirava, cosa que no es pot fer, no s'hauria de fer, i em vaig començar a equivocar i no podia tornar al tema. Carai. No podia tornar. I ella mateixa em deia, ah, va. Doncs ja saps què has de fer, no els miris, tu, com si deies. A més, bronca, m'estava fotent bronca la meva filla. Casa nera. Que divertit. Tu també deus anar als bolos dels teus fills. Sí, bueno, a tots. Orgullós. Ui, tant. Està arrufat el pare. Quan... Vaja. Vaig com si fos el mànager, que no ho soc, però bueno. Però sí, està arrufat. Molt bé. Va, tanquem aquest parèntesi i ara, com que som a la segona part del Bon Cop de Rock i sempre parlem de discos, ja ens ha quedat clar que, si tot va bé, aquest dissabte té un ullador a aguitar-vos i pot ser que arran de tot plegat n'acabi sortint un disc de Ninot Salat, eh? Però com que el disc de Ninot Salat encara no és una realitat, si us sembla, el que farem és anar a la Martolina Divina, on cada setmana ens recomanen un disc ja existent. Què us sembla, hi anem o què? Sí, va. I després us demanarem si sou dels que encara en compreu algun o no en format físic. Va, anem cap a la Martolina, que ens recomanen aquest disc. Vinga, bona nit i bona hora. Tornem a ser-hi. Setmana més, proposta nova. Avui us presentarem una artista que ens ha semblat molt interessant, que ja fa temps que toca també, ja té 5 discos, aquest és el 6è que té al mercat. És una senyora, per posar-vos en antecedents, es fa dir Horry for the Riff Raff, un nom llarg i complicat, però es diu Sagarra, aquesta noia, sembla que és filla de porto-riquenys, i és una noia d'aquestes que s'ha buscat sempre la vida des de molt jove, sembla que els decidents ja va marxar de casa, va anar per ahí, per aquí, per allà, va anar fent tombarelles i rodolons fins que va arribar, sembla ser, a Nova Orleans, sempre evidentment interessada per la música, amb un judicis més punkis, més radicals i així. I llavors el que ha fet últimament, sobretot en el disc anterior que ja ens ensenyava la puteta per on anirien les coses, i en aquest, ha fet un disc on es troben totes aquestes arrels americanes, no? Tot aquest vast i ampli catàleg de música americana. Jo crec que el disc reflecteix molt això, no? A més és un disc d'aquells conceptuals, cosa que ara ja no es porta gaire, allò que diguéssim que s'han d'escoltar a principi i fi perquè tenen un lligam. I aquí ella ho ha fet inspirant-se amb els Ziggy Stardust del David Bowie. Llavors és la vida d'una noia porto-riquenya en els seus passos i les seves facècies en aquest món, no? El disc, tal com us deia, ostres, hi ha una paleta molt àmplia de totes les sonoritats americanes. Trobareu gospel, trobareu funky, trobareu pianos de Nova Orleans, trobareu moltes coses. Un disc molt maco, molt ric, amb molta crítica al darrere, i jo crec que molt interessant. Una proposta bonica, interessant per aquesta setmana. Vinga, això us ho portava per la Harry. Fins aviat. Just give me time, I'll know. Molt
Molt bé, doncs, una novetat més que ja tenim al Sarró. La coneixeu, la Hurray? O de riff-raff? No, però sonava molt bé. Vull dir, els pianos aquests que sonaven així segur que estava superben gravat. Val la pena escoltar-lo. Si el tingués, me l'escoltaria. Molt bé, recordem, atenció, perquè aquest dissabte a la Martolina Divina celebren el dia aquell internacional dels discos, de les botigues de discos, el Record Store Day, i pel tothom que vulgui i pugui, doncs que sàpiga que dissabte al matí hi haurà concerts en directe, acústics a la Martolina, i passaran la Marta del Món, el Roger Usart, acompanyat de la Joana Serrat, i també hi actuarà la Carla, tots en petit format, allà a la Martolina, i a més, evidentment, podeu comprar els seus discos autografiats i el que faci falta, per tant, ja ho sabeu, dissabte, dia de les botigues de discos arreu del món. I ja que parlem del dia de les botigues de discos, no sé si vosaltres les visiteu gaire sovint o no, si sou dels que compreu discos, ho dèiem abans, què tal? Jo l'últim que vaig comprar, dos anys, fa 6 mesos, va ser l'Escorbuto, una recopilació que es diu El infierno es demasiado dulce, i surten els temes més importants que han fet, i a partir de la meitat del disco és en directe tot. I molt bon disco, i m'agrada molt, i el porto moltíssim, perquè és el tipus de música que m'agrada, Escorbuto, bàsicament. I en el teu cas... No, jo de l'últim no em recordo, tinc poca memòria. Del primer sí. Del primer sí. Va, doncs digue'ns el primer. Però en vinil, sí, clar. En vinil, sí, home, el vinil torna, per cert. Remains the Sons the Same de Zeppelin. Aquest va ser el primer que et vas comprar. El primer disco de vinil que vaig tenir a la vida. I m'encanta. Encara ara l'escoltes sovint? Sí. El mateix? O l'has comprat ara amb CD? O... No, encara el tinc encara... i encara... Vaig amb avui, encara tinc avui a casa. Carai, Déu-n'hi-do. Ja veig que de discos, diguem que, si més no, l'actualitat no la seguiu ara, musicalment parlant. Bueno, per la ràdio sí. Va seguint i hi ha molt bones bandes ara mateix. I, per exemple, de l'escena usonenca, abans parlàvem, ostres, que el mateix dia que vosaltres, també hi ha els Bonobos, dius, ostres, veïns nostres, els coneixem. Qui coneixeu i qui us fa el pes del que es cou ara mateix per l'escena de per aquí a la comarca, aviam? Aviam, Obeses, ho fan molt bé. Fan una cosa molt alternativa, hi ha molt de talent. Per mi és el grup que m'agrada més del que hi ha ara. Sobretot per la part tècnica, com pel que fan, per les lletres, per tot. A mi per l'estil de Narices, m'encanten. Que també són de Centelles, una mica. Sí, companys també, hem compartit... Escenari, sí, va dir una vegada. Molt bé, alguna altra? Sí, bueno, Bonobos també tenen cançons que estan molt bé, són amics també, conec l'Arcadi, el Pau, el Ginestes, conec de sempre, i també fan coses que estan molt bé, tenen molta festa, omplen moltíssim, i justament nosaltres fem una fira de la cervesa a Centelles, potser vindran aquest any, esperem que vinguin perquè omplen molt, segur que sí, i fan molt bona música i creem molt bon ambient. I deies, jo ara últimament al cotxe i a tot arreu escolto molt Escorbuto. Què escolteu habitualment, a part d'Escorbuto? Hi ha algun altre grup que pugui ser al teu cotxe o a casa? Oasis també m'agrada molt. Home, és diferent, eh? Sí. Richie Blackmore, Deep Purple, que també estic a l'escola de música encara. I m'agrada molt Black Sabbath també, per aprendre a tocar la guitarra, aprendre coses, no? I aquests grups m'agraden molt, els dels 70, bàsicament. Clàssic. Sí. I en el teu cas, no sé... Un que segur que coneixes, Tropical, que són d'aquí. Bueno, ets el bon gènere, el cantant. Ah, sí? Tot queda clar. Ja veig que tu, la família, tots són músics, eh? Els fills, els gendres... Doncs aquest sí que sempre porto el CD ficat al cotxe. Sí, m'agrada com ho fan. Una mica extravagant, però sí. I també porta molta gent. Ara us volia preguntar una cosa, però com que suposo que heu de rumiar una mica, us ho deixo anar i després m'ho contesteu. La pregunta seria, què fèieu musicalment parlant fa 10 anys? No em contesteu pas ara. Nosaltres, ja ho sabeu, aquesta temporada, com que estem d'aniversari, fem una dècada, recordem cada setmana qui ens va visitar fa 10 anys. En aquest cas, era l'Oriol Cardona, líder d'Àcid Úric, que acabava d'aterrar feia poc a la comarca d'Osona. Recordem-ho. Primer de tot, quan aterres aquí a Osona? Farà encara no un any i mig. I com és que decideixis a venir aquí? Doncs perquè jo vinc de la capital, de Barcelona, i ja tant jo com la meva companya en vam tenir prou ja del que s'hi donava allà. I per què vau escollir Osona, de la falda del Pirineu? Era un bon punt per començar i bé, i de moment ens estem molt contents i que duri. I el que farem ara és perforar i conèixer exactament què s'amaga darrere d'Àcid Úric, que en teoria és l'àcid del Pixum, no? Bé, sí, en aquest cas la vinculació del nom
té dos facetes, diguéssim. La primera, quina és? La primera, molt òbvia i molt fins i tot ridícula, si vols, està vinculada al meu nom, no? Oriol, Uric, per aquí vindria. A partir d'aquí ja va venir el fet de que quan em va sonar, no sé per on, el nom aquest, doncs, a més, el fet aquest de que és una qüestió corrosiva, no? I que a vegades diuen, hòstia, això de l'àcid úric pot portar molts problemes, no? Coses d'aquestes, no? I a vegades penses que quan pots dir coses amb algun mitjà, no? Saps que segons el que puguis dir pot portar problemes, però és com allò de que, no sé, quan ets petit i et fa mal alguna cosa és perquè creix, potser, no? Que té un cantó positiu, diguéssim. En tot cas, és buscar-li aquest costat positiu de que si porta problemes potser és perquè estàs dient coses que fan falta dir, no? Àcid úric, hem descobert l'origen del seu nom, que és una mica com ninot salat, eh? Que hi ha el ninot salat i sempre la ninot ensucrada. Pel·locèntric tot, no? Pel que faci falta. I també hem descobert que va aterrar a Osona, doncs, guaita, encara hi és, i per cert, l'Oriol encara viu i actiu amb bastantes formacions per aquí a la comarca. I ara, el que dèiem, fa 10 anys, vosaltres, musicalment parlant, on passàveu, Dani? Els inicis de ninot salat, sí. Però just una mica abans venia d'un grup de funky, que ja portava 6 anys amb ell, com i fèiem funky and chaos. Uh-huh. I fèiem rotllo Red Hot Chili Peppers, i també, sí, bueno, coses de funky, soul, música negra. I tu hi feies de guitarrista, eh? Guitarrista, solista, feia. Perquè la teva faceta com a guitarrista, com arrenca ja des de ben petit que vas començar a fer classes o així? Sí, o va anar això? Tenia 15 anys i vaig intentar tocar la guitarra per mi mateix. Autodidacta. No feia res. I vaig anar a l'escola de música 3 mesos. Van ensenyar just els acords, les celletes, les pentatòniques, i amb això ja vaig plegar veles. Però ara torno a l'escola de música, perquè se n'aprèn moltíssim. Clar, en aquella època l'objectiu era tocar la guitarra, i ara és fer música, és diferent, no? I, no sé, pues això, amb el grup aquell feia funky, bàsicament, coses progressives molt complicades de fer, els assajos requerien repetir les cançons moltes vegades perquè eren coses difícils, i és el que et deia, que ara amb Ninot Salat pues, volem fer coses molt simples. Tirar pel dret. Sí, i que arribin molt directes. Molt bé. Fa 10 anys, aviam. Bueno, jo la feina, Toni, que tenia, la feina que tenia fa 10 anys era ensenyar al meu fill a tocar. Carai. El problema és que jo de guitarra en sé poquíssim. I tot va venir perquè em va demanar la Guitar Hero de la PlayStation. Carai. El típic, no? I li vaig comprar una guitarra, li vaig dir, quan sàpigues tocar 6 cordes, et compraré la Guitar Hero perquè puguis. I no l'ha deixat, no l'ha deixat. Carai. Aquesta era la meva feina, criar el meu fill. I musicalment parlant, els teus, entre cometes, orígens, quan t'hi capbusses o quan remenes el primer baix? Vaig començar amb 13 anys. Per tant, això fa força ja, eh? En temps de l'Oquillo i los Troglodites, vale, inclús hem coincidit també, he tocat en Vic, otros tres, de Centelles. Uns clàssics, i tant. Doncs he tocat, però ja fa molts anys. Ha plogut molt. Bueno, ho he recuperat. Vaig fer una pausa de 19 anys. Mm-hmm. Vas estar 19 anys sense tocar. Sense tocar res. I això com es fa? Bueno, criant fills, diguem, sí. Eh? Sí. Sí, sí. I va tornar per això la música, eh? Sí, a partir de que en Dani va trellar. Vale, és a dir, arran d'aquell dia va ser quan va tornar a desencadenar-se tot plegat, eh? Ja la primera part. Em va animar. És ben bé que, vaja, no hi ha desgràcies que no vinguin a fi de bé, en el fons, eh? Tot té una doble lectura. Abans de continuar, va, si us sembla, com que cada setmana fem una mica de repàs a l'agenda de bolos que tenim per aquest cap de setmana, aquesta setmana ja hem dit que va molt, molt apretada, però nosaltres, com sempre, fem una selecció de 10 propostes, eh? Per tant, a part de les que veureu aquí, ja sabeu que a la Martolina Divina hi ha el Dia Internacional de les Botigues de Discos, amb concerts dissabte al matí. També sabem que a Sant Quirze de Besora hi ha la Diada Jove, Every Night, i també amb el Sixtus. I, a més, això, va, 10 propostes que repassem ara. Anem-hi. Va, comencem a divendres, 10 del vespre, ja es acaba de Vic i hi haurà el David Mengual, Slow Quartet, amb la Carme Canela, una proposta de jazz d'alta volada. A 11:15 de la nit, a l'Espai ETC de Vic, serà el torn del Feliu Ventura i el Xavi Sarrià, cantant d'Obrim Pas, que hi actuaran tancant l'espectacle que estan fent conjuntament. Ens hem saltat a 10:00 PM a la sala La Canal de Tona, el concert de la Judit Puigdomènech, que venia abans del Feliu Ventura i el Xavi Sarrià, que veiem
veiem ara mateix en pantalla. Seguim, va, i ara mirarem de mirar-ho bé. A les 11 del vespre al Cafè de l'Orfeó de Vic hi actuarà la formació amb dos, un grup de versions de Beatles. Anem ara a dissabte, a les 4, a les 5 i també a les 6 de la tarda, en tres sessions, concert per, bàsicament per nadons, amb la petita Mala Maluga, una proposta ben diferent i prou curiosa. Dos quarts d'11 de la nit, a la Jazz Cava, concert amb Mr. 60. Atenció, perquè els 50 primers que hi vagin en aquest concert tindran un disc gratis dels Mr. 60. A les 11 de la nit, a la carpa de Roda de Ter, ho hem dit abans, Diada Jove amb Gresca i Sixtus. Els Sixtus tindran feina perquè també han de tocar a Sant Quirze aquesta mateixa nit. 12 de la nit, Sala Pasternak de Vic, també ho hem citat abans, i actuaran Bonobos i Ojo de Buen Cubero. Això serà el Pasternak. I a les 12 de la nit, el bar Rock and Roots 66 d'Hostalets de Balenyà, i no el Salat, aquest sí que hi sereu segur aquí, Serà, com serà, va. I acabem amb una proposta per diumenge, com que és Sant Jordi, hem buscat algú ben nostrat, i a les 6 de la tarda, per exemple, podeu gaudir de segurament la millor cobla que hi ha ara mateix als Països Catalans, que és la cobla Sant Jordi, ciutat de Barcelona. Seran a les 6 de la tarda a la plaça Fra Bernadí de Manlleu. Molt bé, anomenats tots aquests bolos, a quin aniríeu, a part del vostre, aviam? És que són molt bons tots, Sí. Ja obrim pas, no? M'has dit tot? Sí, bueno, obrim pas, bueno, estan enterrats, però hi ha el Xavi Sarrià, ex-cantant, bueno, cantant d'Obrim Pas, que fa un espectacle juntament amb el Feliu Ventura, i a més, l'últim bolo d'aquest espectacle que han fet durant el darrer any, crec, arreu dels Països Catalans, el faran a l'ETC de Vic aquest divendres a 11:15, una proposta interessant, i tant que sigui molt aconsellable. Has dit que tu, Gresca també toquen? Gresca també toquen, a Roda, Doncs, sí, no, aquests sí, bueno, és que és això, el nom defineix exactament el que són. Judy Puigdomènec també fa molt bé. Home, la Judy, canta superbé. I tant que sí. I, no sé, també hi ha Sixtus, que has dit. Els també Sixtus, que tenen feina versions, perquè fan versions, però molt bones, molt actuals, i tocaran a Roda i a la mateixa nit a Sant Quirze de Besora, és a dir que... Jo aniria 10 minuts a Catalunya, saps, corrent amb el cotxe, una birra, un altre cotxe, una birra, anar fent així. Sí, però home, millor que no, perquè al final, si agafes un control dels Mossos, escolta... Però és que toquem nosaltres, no podem anar enlloc. Nosaltres anem a l'últim. Quan acabis tota la ronda aquesta de birres de tots els concerts, acabem i toquem nosaltres. Sí, i el que hem parlat del bitxí, que... S'ha d'improvisar, tio. Bueno, conclusió, centreu-vos en el vostre, i ja veig que aquest cap de setmana no anireu de concert, O potser sí. Divendres... o fareu bondat per estar en plena forma dissabte. No, has de fer bondat. Sí. Aquest és el problema, que moltes vegades em ressaca els concerts i no mola. Aneu gaire a concerts, per això? Sí, sí. I si us pregunto, per exemple, pels darrers que heu vist, i algun que diguis, ostres, vaig anar a veure això i valia molt la pena. Què us ve al cap? Dani? Toni? Hòstia, m'agafes, no sé. Va, mentre en Toni... Bueno, precisament, el que t'he dit, bueno... A la Jascava, això, la setmana passada vas anar-hi, eren uns coneguts de Barcelona, que es deien un grup que es deia Grunen, i feien molt bé, semblava una mica Ninot Salat. Érem una mica semblants. Bueno, nosaltres érem semblants a ells, no sé. Tenien aquest punt així de Ninot Salat, eren més components, però estaven molt bé. No recordo com es deien ara. La Jascava, sí. Molt bé, i en Toni? Jo, bueno, un dels que més m'ha agradat era el de Narices. Retiro amb això, perquè m'agrada molt en directe. I els has vist recentment, sí. I en Charlie, en Palos, bueno... Fa 3 mesos a l'estiu, van tocar a Centelles i ho fan molt bé, tenen un directe molt potent. A més, intercalen cançons de versions, típiques com... Temes propis. Sí, més temes propis, i tot és la mateixa línia així, rock, punk, i té molt... O sigui, cantes, acabes cantant en els concerts i és divertit, perquè la gent interactua molt amb el públic. Sí, és molt divertit, enganxen. Vaja, que ho fan de nassos. Sí. Molt bé, i per cert, ara que ve Sant Jordi, que diuen, ostres, la tradició del llibre, la rosa, i algú també ja hi afegeix el disc, Vosaltres sou dels que regalareu llibre, rosa i disc, o ni llibre, ni rosa, ni disc, o per on hi ha els trets? Jo no regalo. En Toni no regala. Jo no regalo. Res. Res, no. Ni a la filla, ni una rosa. A la meva filla, vaig i li faig un petó quan em dono la gana i... I estic contenta. Molt bé, perfecte. I en Dani? Potser em compro un llibre per mi, i rosa ja ho veurem. Si s'ho mereix la persona en qüestió, ja ho veurem. I disc? No. Pues mira, ara que ho dius, pues potser sí, mira, me'n compraré un parell o tres i ja estarà bé. Perquè el cotxe bàsicament és on els poso, bàsicament.
I agafo bastant el cotxe per donar voltes por ahí i, i fer coses. Sí, sí, per anar de festa, i de, sí, sí, per aquí, per allà, etcètera, etcètera. Quins tens? En tens algun al cap que diguis, hòstia, em volaria comprar-me aquest ara? Que serà Reincidentes, segurament, sí, és. Reincidentes m'agradaria comprar-me en algun. I porretes, coses així, d'aquesta època dels 90, el rock així espanyol, aquest és el tipus de música que m'agrada. Som ja a la recta final del programa i ens queden un parell de coses al tinter. La primera seria conèixer una mica quins són els vostres projectes. Ja ens ha quedat clar que la idea seria acabar gravant un disc, a curt o mig termini. Això ho veieu factible, sí? Si no surt aquesta oportunitat, doncs nosaltres mateixos anirem a un puesto i que ell coneix que està molt bé, que és a Barna, o per aquí a la comarca també conec un, que podria estar bé, i gravarem una maqueta nosaltres, si no surt l'oportunitat. I això vol dir que abans d'acabar l'any tindrem un enregistrament, ni que sigui disc o maqueta una mica endreçada, EP, de minuts salats, segur, Sí, un EP de menys de 4 cançons sí que el farem, abans de final d'any. Tenim un pacte, no ens morirem sense gravar. Home, no hem gravat algú, aquests 4 temes que hem portat avui. Sí. Home, Ninot Salat no té data de caducitat, per això, no? No, és com l'energia, es va transformant. Amb el que sigui, però sempre continua. Sí. Home, i ara, després de la vostra trobada accidentada, escolta, això ja no ho trenca ningú, no? Teoria, que no. Anys i panys. I vosaltres sou d'aquells que cada setmana assajos, sou en aquest sentit? Un, dos dies, un, dos dies. Vam arribar a fer 3 abans. Amb Mercenarios, però després ja amb Ninot Salat és una mica més senzill la música i no cal tant. En dos dies n'hi ha prou, o un. Bueno, ara més que res per ensenyar també els temes, els músics nous. Clar, han d'aprendre els temes. Són molts músics, però han d'estar més a sobre. Clar, portem un mes amb ells, un mes i mig, i ara fem un concert aquest del dissabte i estan tope nerviosos i tal, i més o menys està al 80%. Aquest serà el primer amb la nova formació al pes. Amb en Ferran i amb el Gerard. Ferran, guitarra, solista, i el Gerard, que és la bateria. I bueno, estan ells una mica nerviosos també, perquè de matí és massa ràpid. Diu, ja, però és que quan et truquen que has d'anar, tio. Saps que no pots estar aquí. Això és rock and roll, tu. Pim, pam, pum i pel dret. Pim, pam, pum, pel cadell de tu. Aquesta no fallarà, el bolo? No, no, aquesta hi és. Aquesta hi és segur, Ninot Salat, moltes gràcies per passar avui pel Bon Cop de Rock. Molta sort, seguirem els vostres passos, aviam si hi ha disc aviat, i esperem que l'ullador aquest que us ha de venir a veure aquest dissabte doncs prengui bona nota de les vostres habilitats, i escolta, que us fitxi. Aviam, ja t'ho direm. I ho fotré pel dret. Veure què ha passat. Ho seguirem, ho seguirem. Molt bé, gràcies. Salut i sort, Gràcies. I els que ens veieu des de casa, tornarem la setmana vinent. Ho farem amb la Big Mama, Montse. Per què? Doncs perquè ha tret un nou disc i ens en vindrà a fer 5 cèntims aquí al programa. Això serà la setmana vinent i avui, com fem sempre, doncs marxem amb música. Ho farem amb el més nou dels Ojo de Buen Cubero, que és la formació que actuarà juntament amb Bonobos al concert d'aquest dissabte a la nit a la sala Pasternak. Són un grup de Barcelona, de fusió, mestissatge, etcètera, etcètera, que ha tret un disc nou que es diu Soc, i la primera cançó i el primer single que n'han tret és precisament Soc. En veiem el videoclip, la cançó, i nosaltres tornarem la setmana que ve. Va, salut i adeu. Soc la despella d'un dia naixent que prometo no llançar. L'emoció punyent i l'acord secret de viure cada instant. Soc amic, soc amant dels que estimen els bons moments. Soc interrogant de no saber quin és el final del meu mar. Soc vida i també soc dansa. Tot allò que hem trobat a les matinades. Soc vida i també soc dansa. I des de cada nit buscaré noves esperances. Soc el ball al terrat des d'on vèiem el tren que volíem agafar. L'oportunitat de ficar-me a la pell del que no vol ballar. I soc persona, però vull ser paper, vull ser llapis i inventar. Mil camins i cançons i crear el desig de no fer-me mai més gran. Soc vida i també soc dansa. Tot allò que hem trobat a les matinades. Soc vida i també soc dansa. I des de cada dia buscaré noves altres.
Soc persona, però vull ser paper, vull ser llapis i inventar mil camins i cançons i